Hola, en aquesta sessió anem a parlar del cron, de lo que és el planificador de tasques, que pot ser molt útil en entorns Linux per configurar i automatitzar certes tasques que s'executin en certs moments. Ahí veurem com funciona el cron i com el podem configurar i fer-ne algunes proves per veure que al final l'únic que fem és definir en uns intervals del temps o en uns moments del temps que s'executin certes comandes, val? No té més secret. Llavors jo estic aquí connectat a una màquina, en aquest cas estic des d'un client a un Ubuntu server, no? Amb l'SSH m'he connectat amb l'usuari i la IP d'aquesta màquina, i la primera cosa que hem de fer per editar aquest cron, val? Hi ha una comanda que és el cron tab, amb el "-e" l'anem editant i amb el "-l" el llistem. Val? Per tant, cron tab "-e", m'obre aquesta finestra. La primera vegada que us connecteu us dirà amb quin editor voleu editar-ho. Si utilitzeu el Nano, doncs és l'editor més comú, seleccioneu l'opció de Nano i a partir d'ara ja el CronTab us l'obrirà amb l'editor Nano. Tenim l'entorn d'editor normal i corrent d'un fitxer de text. Perquè al cap i la fi el CronTab no és més que un fitxer en el qual aquí li configurem com volem i quan volem que s'executin i quines comandes. Llavors, per exemple, com funciona el CronTab? Jo ara faig aquest cron aquí CronTab "-e", entro, l'edito, si jo surto d'aquí, no faig cap canvi, veieu, em diu que no s'ha fet cap modificació, cada vegada que sortim del CronTab el que fa és instal·lar els canvis que haguem fet. Doncs ara primer hem de fer algun canvi per provar que funciona i perquè ens instal·li aquest nou cron. Per tant, cron és el sistema, CronTab és aquesta eina que utilitzem per editar-lo. Doncs vinga, tornem-hi, CronTab "-e" per editar-lo, i farem primer un cron molt senzill perquè entenguem el funcionament bàsic. Jo us recomano que davant de cada comanda de cron que feu, de cada configuració que feu de cron, hi poseu un comentari, comentaris amb aquesta alfombreta a l'inici, no? Doncs cada minut, per exemple, treu un text. Ara veurem què és això. Com funciona el CronTab? Tenim 5 paràmetres que podem configurar, que aquí, de fet, ens els explica el propi fitxer de cron que ens genera per defecte el sistema. El primer és el minut que volem que això s'executi. El segon és l'hora que volem que això s'executi. El tercer és el dia que volem que s'executi. El quart és el mes que volem que s'executi, el dia del mes que volem el mes que s'ha d'executar, i l'últim és el dia de la setmana que s'ha d'executar. Què vol dir tot això? És a dir, ara us ho poso aquí sota, després ho borraré. El primer paràmetre seria el minut, per tant aniríem de 0 a 59 minuts, que té cada hora. El segon seria les hores, de 0 a 23. El tercer seria els dies del mes, de 1 a 31 màxim. El quart seria el mes, de 1 a 12, 12 mesos. I el cinquè seria els dies de la setmana, que aniria de 0 a 6. En aquest cas comença 0 diumenge i 6 dissabte. Per tant, el que estem definint aquí en aquesta comanda és en quin moment del minut, hora, dia, mes, això s'executa. Llavors, si posem tot asteriscos i una comanda en qüestió, que primer farem un eco per mostrar-nos text, i la redirigirem a un fitxer. Per què faig això de redirigir un fitxer? Perquè el cron el que no fa és mostrar-nos per pantalla el resultat. Per tant, el cron s'executa en segon pla, en segon terme. És a dir, totes les accions que facin les comandes, si volem que ens acabin generant alguna sortida a un fitxer per nosaltres poder veure que això funciona, doncs necessitem redirigir-ho cap a algun lloc. I per això s'utilitzen moltes vegades aquests redirectors. Recordeu que amb un major em crea el fitxer i sempre el sobreescriu, i amb dos majors el que fa és afegeixo el contingut, afegeixo noves línies en aquest fitxer. Per tant, amb aquesta comanda tan senzilla de l'asterisc, asterisc, asterisc, el que estic dient és que cada minut això s'executi. Un cop jo el tinc configurat, gravo això d'aquí, li dic que sí que vull gravar els canvis, m'instal·larà aquest CronTab i veieu que em diu Installing New CronTab. Llavors, jo ara aquí m'he obert un altre terminal perquè així podrem anar jugant a les dues bandes i veient el resultat. Aquesta instal·lació, aquest CronTab, si ara el llisto, primer, és interessant que mirem l'hora que hem fet això, les 2:45:19 UTC. Si jo ara agafo CronTab "-l", el que faig és llistar el que m'he configurat. I teòricament em diu que cada minut m'ha de generar una línia de text que es diu hola en aquest fitxer de log. Ara què podem fer? Doncs mirar. Aquí encara no tenim cap fitxer generat, per això us deia que hem d'esperar que passi el minut. Fixeu-vos que aquesta configuració que hem fet aquí no parlem de segons, parlem de nivell de minuts, hores, dies, mes i dia de la setmana. Llavors,
Què passa? Quan això hagi arribat al següent minut, que ara serà AI46, val? AI59, doncs a la següent execució, aquí hauríem de tenir el fitxer log.txt. Per què? Perquè és la primera execució que fem d'aquesta sortida. I si ara fem aquest cat del log.txt, veieu que ens apareix aquí un hola, és a dir, ja s'ha fet la primera execució a aquesta hora planificada d'aquesta sortida. Val? Per anar veient el que s'està generant un fitxer, hi ha una comanda també molt interessant, que és el tail, -f. El tail, recordeu que et mostra les últimes línies d'un fitxer, però si li posem -f, el que fa és anar-nos traient a mesura que va entrant línies noves en aquest fitxer, a mesura que es van afegint línies noves en aquest fitxer, ens les mostraria directament aquí en la comanda. Per tant, si ara faig aquest tail -f, veiem que tenim un hola aquí, no? I ara el que farem serà aquest cron tab, li afegirem alguna cosa més. Deixarem això d'aquí que vagi ensenyant les línies noves que van entrant en aquest fitxer i mentrestant el continuarem editant. Tornem a fer cron tab -e, recordeu que el -l és llistar el que hi ha, el -e és editar-lo, i ara, fixeu-vos, aquí hem dit que cada minut treu un text, no? Doncs ara què podem fer? Aquí afegim més configuració, fixeu-vos que m'ha sortit una altra línia hola, no? Ja m'ha tret la nova iteració del següent minut. Ara el que puc fer aquí, cada entrada que afegim aquí en el cron tab és una execució que farà. Per tant, anem definint tantes entrades com volem que coses o comandes s'executin. Per tant, ara en faré una que és cada 3 minuts treu un text. Val? I farem que, fixeu-vos que poso, asterisc /3. Què vol dir això? Que cada 3 minuts, mòdul 3, cada 3 minuts em farà aquesta execució. La resta ho deixo a l'hora, totes les hores, tots els dies del mes, tots els mesos i tots els dies de la setmana. I aquí farem echo, doncs, per exemple, ja han passat 3 minuts. I això ho redirigiré amb doble redirector, perquè si no m'eliminaria el contingut d'aquest fitxer log.txt cada vegada, i ho passo al fitxer log.txt. I ara el que faig és torno a gravar aquest cron. Li dic que sí, i s'instal·la aquest nou cron tab. Veieu que quan fem canvis sempre trobarà aquest missatge de Installing a new cron tab. Ens està instal·lant el nou. I ara veurem si això ho hem executat a i48, doncs a i51, aquí ens hauria d'aparèixer el text aquest que ja hi ha una nova execució feta. Per tant, el cron tab ens permet planificar coses que volem que passin al sistema. Per què és molt útil això? Doncs, per exemple, per fer còpies, per fer execucions automàtiques a certes hores de certes activitats. I el funcionament sempre és el mateix. És a dir, imagineu-vos que aquí ara el que volem fer és a les 10 de la nit de cada dia, o per exemple es podrien fer a les 10 de la nit de dilluns a divendres, ho farem així, doncs que s'executi certa comanda. Per exemple, farem que comprimeixi les home d'un usuari, o totes les home que volem comprimir. Doncs què podríem fer? Minut 0, perdó, ara posarem el text aquí primer, no? Farem a les 22, no? Fa un backup, per exemple, de la home, de la carpeta home, per exemple. Com ho faríem això? Li hauríem de dir, doncs, els minuts quins serien? Serien el minut 0. De quina hora? De les 22. Hem dit que seria tots els dies del mes, tots els mesos de l'any, però volem fer-ho només de dilluns a divendres. Doncs què ho faríem? De l'1 al 5. Així és com posaríem un interval de dates perquè es fes en aquest període. I ara, aquí què podríem fer? Després d'aplicar la configuració del cron, de com es configura l'execució, és a dir, quan ha de passar això, aquí el que va després és la comanda. El backup el podríem fer amb la comanda tar. Per tant, aquí darrere, directament, podríem fer un tar. De què? Amb els paràmetres que toca, no? Crear un fitxer, amb un zip, farem el verbose, per exemple, perquè ens mostri tot el que ha comprimit, i de fitxer. Quin fitxer volem crear? Doncs li podem dir home.tar.gz, per exemple. I què és el que volem comprimir? Doncs volem comprimir home/home, que serien totes les home dels usuaris. I aquí davant què faríem? Li posaríem un sudo perquè pogués escalar privilegis i ens pogués executar aquesta comanda.
Fixeu-vos que aquí, en aquest cas, al fer la comanda sudo, val? Ens podria donar algun problema perquè ens demanaria l'usuari i contrasenya. Val? De moment ho deixarem deixarem que faci el tar de la carpeta home, val? I el que sí hauríem de fer és que aquest usuari tingués privilegis per fer-ho. Però bueno, ara no entrarem aquí perquè el que és més important ara, no? És entendre com funciona el cron, val? I què ens permet fer. Fixeu-vos, mentre estava fent això, que ja s'han passat els 3 minuts. Val? Ens ha saltat ja aquesta línia d'aquí de cada 3 minuts, no? I ens ha aparegut aquí. Per tant, aquest cron s'ha instal·lat. Doncs, en aquest altre cron d'aquí, el que ens permet fer ara és, n'hem instal·lat un altre que s'executarà a les 10 de la nit, de les 10 en punt de la nit, minut 0 de les 10, del dilluns a divendres. Val? I fa aquesta compressió d'aquest fitxer. Val? Més coses que podríem fer amb el tar. Doncs, per exemple, el que farem és que a les 8 del matí, val? A les 8 del matí del dia 1 de cada mes crea una carpeta. Imagineu-vos que hem de crear una carpeta nova. Val? Què podríem fer? Doncs 0 hores, perdó, 0 minuts de les 8 del matí de quins dies. Ara aquí ens interessa que sigui el dia 1 de cada mes, mesos tots, i dies de la setmana no m'importa el dia que sigui. Per tant, el dia 1 a les 8 de 00, el que farem serà un mkdir, doncs per exemple, /home, en la meva home, val? Doncs un directori, el que sigui. Val? I això ens faria la creació d'aquest directori, per exemple. Val? Llavors, com veieu, al final aquí el que tenim són diferents comandes, és a dir, aquesta comanda que estem creant aquí, val? És una comanda que nosaltres podem executar aquí a la home sense cap problema, és a dir, recomano, no?, que abans de fer-ho el que proveu és d'executar aquesta comanda i veure que us funciona. Val? També una cosa interessant és que ens permet jugar, i moltes vegades és molt interessant, jugar amb la comanda date per posar dies, hores, minuts, segons a les diferents tasques que fem. És a dir, els scripts, no? Els scripts o les comandes que fem, moltes vegades ens interessa jugar amb variables de sistema, com és el cas de date. Mireu, aquí us ensenyo un exemple que he posat i que l'he provat per veure que em funcionava sense problemes, val? Que és, per exemple, crear un directori cada minut. Val? Llavors, què he fet? Crear un directori cada minut, i aquí el que estic utilitzant és la comanda date per obtenir el year, month i day, no? Això és important que poseu tal com toca en majúscules o minúscules, vale? Si poseu, per exemple, no? La Y és l'any, vale? El majúscula, l'M en minúscula és el mes, en majúscula és els minuts, vale? El dia, la D en minúscula és el dia, és a dir, això si mireu com està configurada el date, vale? El date format, us dirà, val, cadascuna d'elles què és què. Vale? Per exemple, doncs, el tant % D, no? Si és en majúscula, si és en minúscula, el day of month, vale? És a dir, heu de consultar els paràmetres que són. Però en aquest cas, per exemple, jo li he dit que cada minut em crearà un directori a la home de l'usuari Jordi que es dirà directori, guió baix, val? Date, any, mes, dia, un guió, hora, minut i segon. I fixeu-vos què està passant aquí. Val? Ja m'està generant diferents directoris. Veieu? Cada minut em genera un directori. Veieu? A cada hora m'ha estat generant, doncs, el directori que pertoca, cada minut, la sortida. Què vull dir amb això? Que les comandes que posem aquí, és a dir, hem de distingir del cron el que és l'apartat de quan volem que això passi, quan volem que això s'executi, i aquí la comanda que volem executar. Val? Per tant, d'aquesta forma, combinem, no? I podem fer servir, doncs, per adaptar variables, adaptar noms, el que pertoqui. Una cosa molt comuna aquí és jugar amb scripts, val? Posar en lloc d'una comanda directament, de fet aquí podríem posar més d'una comanda, les que fossin, igual que ho fem des de la línia de comandes, doncs ho podem posar en aquest cron tab. Però moltes vegades el que es fa és utilitzar, doncs, scripts, shell scripts, per posar més comandes, més execucions a fer, i l'únic que es fa és invocar la crida d'aquest shell script. Val? Per tant,
D'aquesta forma, el que tenim és que podem planificar diferents tasques, no? Diferents activitats que es fan de forma automàtica. Val? I recordeu, el primer asterisc és el minut en què volem que això passi, el segon és l'hora en què volem que això passi, el tercer és el dia que volem que això passi del mes, el quart és el mes de l'any que volem que això passi i el cinquè és el dia de la setmana que volem que passi. Per tant, en funció de lo que ens interessi utilitzar, configurarem un o configurarem l'altre. Aquí podem posar-hi després la comanda que toqui. Sí que, per evitar-vos problemes, no? Que l'usuari amb el que s'executa aquest cron tingui els privilegis per fer les tasques. Que entenguem com funciona el cron, no? Com es configura, i que les accions que puguem fer l'usuari que estem fent, perquè aquest cron pertany, aquest ara el gravaré, quan jo surto i em diu que no l'he gravat, no he fet cap canvi, em diu no faig cap modificació, per tant no s'ha instal·lat res de nou perquè no he gravat res de nou, però el que sí és important és que aquest cron tab està associat a l'usuari Jordi. Per tant, cada usuari del sistema Linux que tinguem pot tenir el seu cron tab. Per tant, si haguéssim de fer alguna cosa, potser en privilegis de root, doncs ho configuraríem en el cron tab de root. Si jo faig un sudo su, ara estic amb root, i fixeu-vos que si aquí faig un cron tab -e, aquí em torna, com que és la primera vegada que entro amb aquest usuari de root per muntar el cron tab, li dic que m'ho faci amb l'1, que amb el nano, i veieu, aquest és un nou cron tab, però en aquest cas és de l'usuari root. Per tant, aquest cron, tot el que poséssim dintre d'aquest cron, ho executaria l'usuari root. Per tant, això també és important, de saber-ho, que cada usuari té el seu cron. Si ara torno a fer un cron tab -l estant una altra vegada amb l'usuari Jordi, aquí em apareix el cron tab que he definit jo. Per tant, espero que això us ajudi a entendre el funcionament del cron i pugueu fer les proves i veure, doncs, si us funciona. Moltes gràcies.